constatem que aquest tribut metropolità s'ha implementat malament, s'ha implementat amb opacitat i que ja portem 2 anys on la ciutadania ha hagut de pagar, sobretot el primer any, d'una manera desproporcionada, amb rebuts altíssims. És evident que s'han hagut de fer coses malament, si no, no s'explica la diferència tan brutal entre els rebuts del primer any i del segon, però aquí ningú dona explicacions. I aquí ningú explica d'una manera entenedora a la ciutadania com s'està calculant aquest tribut. És impossible que la ciutadania pugui entendre quin és el mètode de càlcul i en base a què el primer any van ser uns càlculs i el segon any han estat uns altres. Però és que, a més, també parlàvem d'incompliments de compromisos, no? Si s'estan incomplint compromisos d'inversió en el transport públic, d'aquell pla que s'havia acordat al llarg dels anys, que, per exemple, contenia que l'any passat, el 2020, el bus urbà de Sant Vicenç dels Horts havia de passar a ser gestionat i suportat econòmicament per part de l'àrea metropolitana. Això s'ha incomplert, no? Com també s'ha incomplert una sèrie d'inversions, de millores que hi havia d'haver en el transport públic a Sant Vicenç i que tampoc hem vist. De la mateixa manera que s'havien d'implementar tarifes socials, per exemple, la targeta rosa pels pensionistes o la T16, s'han d'implementar aquest any i veiem com a gener de l'any 2021 tampoc tenim cap notícia sobre la implementació d'aquestes tarifes socials. El que sabem segur és que el tribut metropolità ve i vindrà cada any. Per tant, entenem que no estem en igualtat de condicions amb la primera corona metropolitana. Estem igualats en deures, però no estem igualats en drets. I això era fonamental quan es va plantejar, quan es va negociar entre els ajuntaments i l'àrea metropolitana l'any 2018. Per tant, demanem això, no? D'una banda, que s'aturi el cobrament del proper rebut del tribut metropolità que toqui pagar mentre no es retornin tots els imports que s'han estat cobrant de més, mentre no tinguem una sèrie de compromisos clars i concisos i ferms sobre quines seran les inversions que farà l'àrea metropolitana gràcies a que els ciutadans estem pagant cada any aquest tribut, aturem el cobrament dels rebuts, replantegem, expliquem-nos bé a la ciutadania sobre el que s'està fent i demanem a l'Estat que flexibilitzi les normes de les àrees metropolitanes i que augmenti el finançament dels serveis públics metropolitans perquè no siguem una altra vegada els ciutadans qui haguem de suportar els serveis que gaudim. I tornem a insistir que això l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts ho ha de posar sobre la taula a l'àrea metropolitana. Altres vegades hem presentat mocions que, tot i estar aprovades, no han estat defensades pel govern municipal davant de l'àrea metropolitana. No podem deixar que si aquesta moció és aprovada pel ple, acabi en un calaix. L'alcalde hauria d'agafar aquesta moció, hauria d'anar a l'àrea metropolitana, que hi té molts interlocutors i té molta capacitat d'incidir-hi, per dir, això és el que defensa el meu ajuntament i, per tant, és el que defenso jo, independentment de la meva opinió, independentment de la meva posició política, perquè l'alcalde de Sant Vicenç dels Horts està a l'àrea metropolitana no com a militant del PSC, i és com a alcalde de Sant Vicenç i ens representa a tots i a totes.